Hola, bon dia. Me dic Joel, soc propietari aquí de Carnisseria Granollers. I aquí pues, tenim el venta de carn de vedella, aquí tenim el porc, tenim botifarra, tenim xoriço argentí, el dominicà, tenim agut de rebossat i el producte de temporada que tenim ara mateix és el formatge, el pernil salat i les hamburgueses. Us esperem aquí a Carnisseria Granollers i si voleu passeu-ho aquí i fem la xerradeta en català, d'acord? Apa, fins aviat!